Les Garrigues, amb una extensió de 800 quilòmetres quadrats i amb una envellida població de 12.700 habitants. La comarca actual suma 3 àmbits naturals diferents. La zona baixa o de pla, tradicionalment unida a l'Urgell. La part mitjana, amb terres dures i argiloses. I la part alta, amb conglomerats durs i serralades entre clapes de bosc. Actualment, res no la fa tan coneguda com el seu famós oli. Arrecerat a la Serra de Llena, al vessant meridional de l'actual comarca, posa en conreu terres força esquerpes en el segle XII, lligades fins aleshores al domini musulmà de Siurana i desenvolupades entre els segles XII i XIII pel monestir de Poblet, que hi estengué el seu domini baronial. Petjada d'aquella època és el característic poblament agrupat i escassament dispers que la prosperitat agrícola del segle XVIII refermà, tal com encara es pot contemplar en les seves esglésies entre barroques i neoclàssiques. La Granadella és la capital històrica de les Garrigues. En els darrers segles ha sofert un fort despoblament, per bé que la seva església continua sent coneguda com la Catedral de les Garrigues. Els Torms. La Mancomunitat de Catalunya es preocupà per la promoció d'aquestes terres. El 1916 construí l'Escola de Torms. De l'antigor de l'ocupació humana d'aquestes terres en donen testimoni les pintures rupestres del Cogul. A Castelldans, res ja no recorda que fou la gran fortalesa musulmana que defensava aquest sector de les terres lleidatanes. Cervià de les Garrigues. Tradicionalment, la vall del Set, ara sovint tan eixuta, donà vida a tot el sector central i meridional de l'actual comarca. L'Albi, Vinaixa, Fulleda. Les comunicacions modernes han facilitat el desenvolupament de nuclis històrics com l'Albi i Vinaixa, mentre altres indrets mantenen els trets rurals tradicionals com Fulleda, poble cindit del terme inicial de Tarrés. Fulleda, monument a Agustina Saragossa, l'heroïna de la guerra contra Napoleó, coneguda per Agustina d'Aragó, de família procedent de la població. L'esplendor dels vells castells medievals s'ha reforçat amb viles de pròspera activitat agrícola, com l'Espluga Calba, els Omellons i la Floresta. La capital de la comarca, les Borges Blanques, s'ha desenvolupat gràcies al fet d'ocupar una zona privilegiada de contacte entre terres tradicionalment diverses. Per això, es beneficia tant del Canal d'Urgell com de la capitalitat de la producció agropecuària pròpiament garriguenca.
Arbeca conserva el seu prestigi històric amb l'important vestigi ibèric del poblat dels Pilars, malgrat que ha perdut l'imponent castell des d'on els Cardona havien arribat a regir els seus immensos dominis. Al segle XVI, sota el regnat de Felip II, només aquí es podia encunyar moneda al marge del rei. Al nord de la comarca, l'activitat i el tarannà i municipis com Puiggròs, Juneda i Torregrossa ja participen de l'agricultura de regadiu urgellenca.